El passat 31 d'octubre, un dispositiu de la policia secreta dels Mossos d'Esquadra va detenir un jove del Clot acusat de participar en la resistència contra el desnonament d'una família al carrer Espronceda el passat mes de juliol. Repressió com a resposta a les actituds solidàries. Totes recordem el violent desnonament que es va realitzar al barri del Clot de Barcelona el passat mes de juliol. Doncs bé, sembla ser que ni les persones solidàries amb la resistència a aquests desnonaments se salvaran de les ordres de Felip Puig de ser perseguida judicialment. El dia 31 d'octubre al vespre, mentre caminava pel carrer, va ser interceptat per diversos Mossos d'Esquadra de paisà, un veí del Clot acusat de participar en la resistència al desnonament. Els agents no li van explicar la raó de la detenció. Desenes de persones es van concentrar durant la nit a les portes de la comissaria de les Corts per tal d'exigir informació sobre la detenció. Però no va ser fins al matí del dia següent quan l'advocat que el va assistir va poder conèixer quines eren les bases de l'acusació. Els Mossos l'acusen d'atemptat a l'autoritat, desordres públics i lesions. Els agents van ferir diverses veïnes en el transcurs de l'actuació, a més de que dins del pis durant tot l'assalt dels Mossos hi havia un nen que va veure com el seu pare i la seva mare eren reduïts i emmaniats pels agents. És clara, doncs, la intenció del govern de no només no posar fi a les desenes de desnonaments diaris, sinó que a sobre es perseguirà aquelles que se solidaritzin amb les afectades, volent crear la por a la població per tal que no hi hagi una resposta directa per aturar les execucions. La realitat, però, és una altra, i setmana rere setmana podem anar veient com, mentre els polítics ja han començat la campanya electoral i es van posicionant sobre la dació en pagament sense fer cap canvi real, la població solidària va aturant desnonaments arreu de l'Estat. ¡Hijos de puta! ¡La vergüenza de tener el culo, cabrones! Esposado, ¿Te han esposado? Oh, sí, me han esposado y me han pegado. Me han esposado y me han pegado. Es lo que tienes que hacer. Sí, de 20 años ha subido para buscar una esposa.